I el primer que fem és saludar el nostre company, en Ferran Vinaixa, que ja el tenim aquí al nostre costat. Ferran, molt bona nit. Molt bona nit, Toni. Segon, parlem de futbol americà, parlem dels Dracs, perquè victòria contundent i plàcida la d'aquest cap de setmana. Una victòria, Toni, potser més plàcida del previst, perquè realment el rival, els València Giants, en principi eren més equip que els Reus Imperials, que vam veure fa 15 dies, que vam jugar allà a Reus. Tot i així, el partit ja es va decantar amb una primera part d'exhibició dels Dracs, realment ho hem de dir així, perquè van ser superiors en tots els aspectes del joc. El marcador final, 53-0, però, com dèiem, a la mitja part ja anaven 34-0. Per recalcar algun dels jugadors, tot i que podíem recalcar-ne molts, els que van anotar més touchdowns, 2 touchdowns per Drew Clausen, 2 més per Raúl Cernuda, curiosament, Raúl Cernuda, el nacional, que va marcar el primer i l'últim touchdown, per tant, és l'anècdota una mica d'aquestes anotacions, i com deia, a la mitja part, un 34-0, que ja feia veure que aquell partit ja no es podia escapar pels Dracs, així va ser. A la segona part, lògicament, els Dracs van afluixar, com va passar a Reus, tot i així van marcar 19 punts més, amb jugades, com veiem ara, de Javi Fernández marcant touchdown, també de Joan Carles Bartra, que sembla que no es cansa i també marca cada partit. Tot i així, ara ve l'hora de la veritat. Queden 15 dies per preparar el següent partit, que serà contra els Valencia Firebirds, realment el candidat al títol, juntament amb els Dracs, a casa seva, per tant, un partit que no serà tan fàcil com el que hem viscut fins ara. Juego fácil, hemos ejecutado lo que hemos practicado, hemos jugado con un equipo al que he viajado esta madrugada, ha venido cansado, hemos ejecutado bien las jugadas. Yo personalmente no me acuerdo mucho del partido porque me han conmocionado, pero ha sido un buen partido, han habido muchos fallos, hay que mejorar y este resultado no refleja nada porque vienen equipos más difíciles, vienen viajes i bueno, hay que esforzarse más i seguir practicando. Tenim esperança de poder guanyar, no, ens ha sobtat aquest resultat, no creiem que fos tan avoltat, però bueno, el nostre atac ha funcionat molt bé, la defensa s'ha mostrat molt fèrrea, com a 3 anys, i bueno, estem molt contents. Bé, jo crec que està un partit bastant senzillet, sabíem que Giants era un equip que era molt assequible, a la primera jornada no van tenir un gran resultat amb València Giants, però crec que el partit ha anat molt més fàcil del que esperàvem, és a dir, crec que han estat molt fluids a l'atac, amb errors, però ens ha donat permís per provar coses noves, jugar amb més jugadors, i jo crec que la defensa ha jugat perfecte, és a dir, estem en un bancador de 53-0, si no recordo malament, i l'equip ha funcionat força bé, i crec que preparant-se per als desafius que venen a partir de les 2 setmanes, més important que serà Firebirds d'aquí 2 setmanetes a València. I un dels aspectes que vam poder constatar en aquest partit, com va passar també en el debut de Lliga a Reus, és que els nord-americans dels Dracs funcionen, no només funcionen perquè evidentment marquen les diferències, per això normalment es va a lligues com l'estatunidenca o la mexicana per agafar jugadors amb experiència que ja només arribar aporten, sinó que a més han encaixat molt bé amb l'equip. Això sí que és més sorprenent, perquè normalment es necessita un temps d'adaptació, potser no és tan ràpid en els primers partits. Quan juguen la Copa Catalana a principis de Lliga, els americans no hi són i per tant encara no s'han pogut acoplar a l'equip, ho fan a la Lliga directament i especialment aquest any en Mike Box, Drew Clausen i Robbie Jackson porten 2 partits on han demostrat que no només juguen bé, sinó que s'entenen amb els jugadors nacionals, que arriben a connectar passades també no només entre ells, sinó també amb els jugadors que ja hi ha a la plantilla dels Dracs. Això és una molt bona senyal, i el que hem fet és acostar-nos al gimnàs, al CrossFit Bétolo, on acostumen a entrenar, per conèixer-los una mica més ells, el seu encaix, diguéssim, dins l'equip, i també per descobrir a través d'en Jordi Soler, el vicepresident esportiu, com es fa, com es fitxen o com s'encerta al fer aquests fitxatges estatunidencs. La veritat és que tenim 2 entrenadors, tant l'Òscar com el Xus, que des que el dia 16 de juny va acabar la Lliga ja estaven mirant quines possibilitats podíem tenir durant la temporada. Ells es posen a posar en contactes amb jugadors, demanem sobretot referències, ja sigui dels seus antics equips, i sobretot a xarxes socials, mirem com actuen, com són. Al final també busques una miqueta, ells estaran aquí 6 mesos, al final tens que saber que no només estàs buscant un bon jugador, sinó una persona que s'acopli molt bé a l'equip. Al final són 35 jugadors, amb ells 3 són 36, 37 jugadors, tenim alguna baixa, llavors ells també tenen que aportar molt de la seva part perquè l'equip funcioni. Ho estem aconseguint, la veritat és que l'equip sempre ha sigut com una família, ells s'han ajuntat molt bé, però bàsicament busquem que siguin bons jugadors i bones persones. És importantíssim que puguin manegar l'equip. I can throw the ball very hard. No, very good at managing the game. When you got athletes like we do on this team between Drew, Robbie, and the Spanish guys, Javi, all of them, it's just giving them the ball in space. I mean, my job becomes very simple at that point as long as you can manage the game. I think I fit well in this offense with some of the other weapons we have, JC, Drew,
Raul, Jordi, Mike, the quarterback. I think we work well together. So I think I think I fit well with this group of guys. Well, I think kind of like Robbie said, me and him just fit well in this offense. We're kind of faster guys. When we got a guy like Mike slinging it around, makes it pretty easy. Fast. I'm a faster guy. I'm not very big, so I got to be fast. Deixem el futbol americà ara i parlem d'atletisme i ho fem de la mà de la Unió Gimnàstica i Esportiva de Badalona i parlem, Ferran, de marxa atlètica. Tot un clàssic aquí a Badalona, perquè ja fa anys que es fa, és la 25a edició d'aquest Ciutat de Badalona de marxa atlètica, 12è memorial, o sigui, gairebé la meitat, 12è memorial Paco Àguila, aquest atleta, mític atleta badaloní que va morir fa molts anys i que se li vol retre homenatge amb aquesta cursa, amb aquest memorial, i també com a edició ja posats 25a, 12a memorial, però és el 84è Campionat de Catalunya de marxa individual, tant masculí com femení, en 5 categories, des d'absolut, promesa, júnior, juvenil i veterans. Aquesta marxa atlètica, aquest Campionat de Catalunya, està lògicament dins del circuit de marxes atlètiques de tot el país i val a dir que aquesta és una de les que aguanten, per això li donem especial valor, perquè últimament les marxes a la resta de l'Estat van a la baixa. A Catalunya també li havia passat això, però els darrers anys ha començat a remuntar aquesta tendència. Cada cop hi ha més nanos, com veieu a les imatges, que s'apunten a les categories inferiors, per tant, més gent que escull la marxa, que és una disciplina molt concreta, molt especial, podríem dir, per fer la seva carrera esportiva. Nosaltres justament els hi vam preguntar als atletes una mica com anava la marxa, com està la marxa en el panorama internacional, sobretot aquí a Espanya i més concretament, evidentment, amb aquest Campionat de Catalunya, aquí a Badalona. La marxa va patir un retrocés fa uns anys, perquè és una prova que o t'agrada o no t'agrada, no hi ha un terme mig. El que passa que sí que és cert que des dels darrers anys s'està notant un cert repunt. Soc l'actual campiona d'Espanya del 2014, aquest any encara està la competició que és el més proper, aquest és un test de cara al Campionat d'Espanya i la intenció del Campionat de Catalunya, que és avui aquí a Badalona, és veure una miqueta les sensacions, però sobretot fer un tipus d'entrenament test, però molt centrat al Campionat d'Espanya. La meva mare de jove també feia aquest esport i vam trobar un grup que feia marxa i em van escollir per fer i la primera carrera que vaig fer em va agradar y llavors des d'allà faig. Actualmente está esto retomando nuevos bríos en Cataluña. Hace 2 semanas he estado en Viladecans compitiendo porque vuelven a surgir pruebas, cada vez hay más niños con un estilo y un nivel increíble y está esto volviendo a crecer. Creo que se está encargando Valentín Massana de la parte de la marcha en la Federación Catalana y se ve que hay un nuevo brío ahí. En otros sitios todavía no ha alcanzado este auge. Pero bueno, la marcha en España tiene muchísima tradición y en Cataluña siempre ha sido, como quien dice, la cuna. Y se había quedado un poco dormida, pero ahora está de nuevo creciendo esto, está muy bien. Així doncs, per acabar, com sempre, el programa de l'esport, fem un repàs a l'agenda d'aquesta propera setmana. A la Lliga CB, el Joquet Joventut València, diumenge a la tarda. A la segona divisió de futbol, el Badalona, que visita el camp de l'Olot, un partit molt important, primer per deixar un rival directe ensorrat a la classificació i després per allunyar-se sobretot de les places de promoció de descens, i en futbol sala, a primera divisió, aquest futsal Iris, Gràcia, dissabte a les 5 de la tarda. I hem destacat aquest partit del futbol sala, del futsal Iris, perquè és un partit important, perquè els badalonins necessiten, com sigui, començar a sumar per tornar-se a enganxar al carro de la zona alta de la classificació, però, Ferran, tindrem altres coses de poliesportiu també dissabte, importants també. Sí, a les 5 comença aquest partit del futbol sala, a les 6 tindrem el tenis taula Badalona, que torna a jugar a casa, després d'haver perdut aquell partit que us vam explicar contra el Tramuntana Figueres, a veure contra el Lauratio, a veure si hi ha una mica més de sort, Toni, i podem parlar de victòria la setmana que ve. Molt bé, doncs que així sigui. Ferran, que vagi molt bé, molt bona nit. Molt bona nit. Ens acomiadem, deixem en Ferran, deixem el poliesportiu i nosaltres el que fem també és deixar l'esport. Ens retrobem la setmana vinent. Fins llavors, molt bona setmana a tothom.